història del nostre amor, sempre un de nosaltres va ser una tribu nòmada i l'altre un poble sedentari. Quan vam intercanviar els papers, tot se m'anà en orri. El temps passarà davant nostre com les imatges d'un paisatge davant els espectadors quiets d'una pel·lícula. Fins i tot les paraules ens passaran per la boca. I les llàgrimes, els ulls. El temps passarà per a cadascun de nosaltres al seu lloc. I la geografia del nostre continuar vivint, qui serà una illa i qui una península. Ho veurem clar només i cadascuna part de les